una junta de govern d'aquell vaig veure que s'estudiava esquerra muntar una planta d'aglomerat asfàltic. I ara m'han dit per un parell de cantons bueno, que se vol muntar en el polígono. És cert això, és res d'això. És un projecte que per muntar en el polígono i està pendent d'informes. Crec que falta els informes d'impacte ambiental, però crec que els informes tècnics de l'arquitecte van, desgraciadament, van per bé. Vamos. Falta el tema mediambiental que la tècnica va avaluar. Bé, te puc afegir que a un principi aquesta planta d'aglomerat la van demanar per muntar a dins la gravera, però en el pla territorial, en el pla de graveres, no s'hi podia muntar. Aquesta gent la que va fer és que mos va dur un canvi d'ubicació en el polígon. De totes maneres, quan se va demanar permís per aquesta planta, jo vaig estar demanant això de què passa allí. I sé que també s'ha passat en el Consell perquè passava de les característiques que se podia donar permís allí com un comerç i això tot s'ha anat en el Consell. Falten el que ha dit en Joan, els informes mediambientals, d'olor, de renous, i jo m'agradaria que potser que no se muntés. De totes maneres, vàrem estar mirant el projecte que vam presentar i aquesta planta només l'han demanat per un any, perquè aquesta empresa que ho ha demanat va guanyar el concurs que Tratsa va fer per asfaltar les camades que espanyaven en sobre de col·locació d'estubos per ratllar amb aigua depurada. Això està així, està aturat, estan demanant informes i supos que en tenir tots els informes tècnics i tenir molt més o més que puguen dir, o ho direm. Bueno, ja vol dir que, almenys políticament, nosaltres no mos pareix bé per començar, i ja no sé si ho vist, no sé si veus més motius perquè no ho tinguin fàcil per allò, el motiu per que ja, si han guanyat un concurs, crec que no és problema nostre, això, ja crec que és problema nostre de ser, que tinguem això muntat dins on s'esveia, ja la veritat, és que crec que hauríeu d'intentar que se refereixen un poc. Penso jo, que ja els desanimaria bastant, perquè crec que no serà massa positiu tenir això en marge per dins on Cervera. Aquesta gent, crec que on Cervera ja ha faltat un percentatge molt gros de camades, d'aquestes que estan espanyant, per fitxar-se's. Però bueno, quan te demanen un permís, l'han de contestar. No poden dir no, i han de tenir tots els informes i han de saber, m'han de poder aferrar fort, és hora de dir que no. I després passa el que passa. Jo m'agradaria que no molestàs i que fes tot el possible perquè això no arribaràs a un tema. Jo sé que hi ha gent d'aquell sector per allà que ja ens ha reunit, duen fotos, xerren amb la gent i fia't, jo no m'agradaria tenir-lo ni 500 metres de que nostre i supos que ningú tampoc. Però bueno, estem esperant a veure que mordim els informes tècnics. Però almenys tu no estàs a favor de que se pugui muntar una indústria d'aquesta dins el poble, perquè no, que ara dirà alguna cosa de comerç, ja no sé què té que veure això en comerç, però tu no estàs d'acord, almenys, si tu m'ho dius que no estàs d'acord, ja me quedo un poc més tranquil si tu m'ho dius que no estàs d'acord. No, jo no estic d'acord,